El mig milió d'euros que s'havia previst destinar a Can Luna era la principal inversió per aquest 2016 a la Garriga. Però el ple municipal d'aquest dimecres ha aprovat congelar-la. Segons l'equip de govern, han pres aquesta decisió per l'inici del procés participatiu, que juntament amb la redacció del projecte fan impossible que les obres puguin començar aquest any. Tot aquest procés participatiu, que ara ens ha de cara a la tardor, ens ha de fer començar a dissenyar en primera, diguem, com a primera feina la sala polivalent i a partir d'aquí doncs, començar les licitacions i tots els processos administratius necessaris per tal de poder dur a terme aquestes obres, doncs van evidenciar que aquest any 2016 físicament no es podrien dur a terme i que per tant no calia demanar doncs, aquest préstec bancari. No? I això doncs, ens ha fet modificar aquest capítol d'inversions. Tots els grups de l'oposició han criticat la decisió perquè diuen que allarga més el projecte de reforma de l'espai i el deixa sense inversions per aquest any. Tot i això, des del consistori es nega que no hi hagi una partida per Can Luna per aquest 2016. De fet, ni recordaven que aquest any anàvem a fer-ho de la teulada, que vàrem ser nosaltres des de l'equip de govern els que els hi vàrem dir, sí, senyors, aquest any 80.000 euros es destinen a fer el que és la teulada, però a més tot el procés participatiu, perquè això també ha costat uns diners i per tant sí que hi ha una partida destinada a tot el que ha de ser Can Luna. Budó també ha recordat que el projecte compta amb una subvenció de 150.000 euros de la Diputació de Barcelona.